Els operaris ja treballen per aixecar la bastida que ha de servir per rehabilitar les torres venecianes de la plaça d'Espanya. Fa anys que estan cobertes amb lones protectores per evitar despreniments, especialment de les cornisses, els elements que estan en pitjor estat. Amb aquesta intervenció, que té un cost de 472.000 euros, es pretén rentar la cara a aquest símbol de la Fira de Barcelona. Es restauraran els paraments i es repararan forats i esquerdes. El que farà és restaurar la imatge de les torres originals i, diguem-ne, consolidar tots aquests elements que s'anaven desprenent. És una actuació únicament de manteniment, és a dir, per tant, la imatge serà la imatge inicial de les torres. Això durarà fins al mes de gener. Les dues torres, bessones, daten de l'any 1929 i es van concebre com la porta d'entrada a l'exposició universal. Són obra de l'arquitecte Ramon Reventós, que es va inspirar en el campanar de la catedral de Sant Marc a Venècia. Es van construir en totxo i en pedra artificial, materials poc nobles habituals en aquest tipus de construccions, ja que de fet la voluntat era de construir-les un cop acabada l'exposició universal. El fet, però, és que aquesta deconstrucció no es va arribar a produir mai. Avui les torres tenen només un ús ornamental, però al llarg dels anys una, la West, ha centralitzat els controls per dirigir el joc de llum i aigua de les fonts de Montjuïc i l'altra s'hi van ubicar sirenes per avisar d'alguna possible emergència.